S'estan mirant tots. Mare, quina vergonya! Per favor, mamà! S'ha de fer... Mare, anem dins, anem dins. Nena. Però quina vergonya, mare! Ai, vergonya de robar filla. Però si el públic està encantat de conèixer a la mare d'una gran artista com tu. Veritat que sí, senyores. Ai, que així n'hi ha moltes mares i saben el que és tindre una filla i d'un artista com sa mare. Que així on me veuen, jo tenia la veu de la Piquer. Él vino en un barco de nombre extranjero, lo encontré en el puerto un anochecer, cuando el blanco faro sobre los veleros su beso de plata dejaba caer. Era así rubio como la cerveza, el pecho aguado con un corazón. Alça. Però clar, això en uns altres temps, i em deien que si al teatre només hi havia la gent, que s'acabaria sent un trinxol. Total, que al final, un talento desperdiciado. Però estàs tu, filla meua. Vine cap així. Vine cap així, calcetí! Igualeta que se'l mare! Ui, si tu faràs realitat el meu somni! Què és això? Disculpen esta interrupció, señoras y señores. Pero, señora, ¿es pot saber qui és vostè? Remedios Luján, exclubletista, artista i mare d'ací de la nena. Però no comprenc qui ens ha parat l'espectacle. I amb qui tinc jo l'honor de parlar, si pot saber? Mare, que és el senyor Sanchís, el director de la companyia. Ai, sí que vostè és el director de tot aquest tinglàs? Sí. Pues jo voldria tindre unes paraules amb vostè. Perquè a la meva filla se li tenen que donar més números. Perquè a la meva filla li dona bellesa aquest espectacle. A més, va estudiar 4 anys consecutius dansa teatral a la Barcelona. Vostè m'entén, mama?